no és castanyada si no hi ha panellets. Barregem l'ametlla mòlta, el sucre, la patata bullida i la clara d'ou. I afegim l'extracte de vainilla. Pastem bé fins a obtenir una massa fina i homogènia. Reservem a la nevera mínim d'un dia per l'altre. Posem l'aigua i el sucre en un cassó, remenem i fem bullir. Batem un ou i afegim l'almívar i remullem els pinyons. Reservem a la nevera fins l'endemà. Fem boletes de massa pa i les arrebossem amb els pinyons. Pintem amb un ou batut i enfornem 7 o 8 minuts. Barregem el massapà i el coco ratllat, la clara d'ou i pastem bé. Donem forma als panellets, pintem amb ou i enfornem 7 o 8 minuts. Un bon vi dolç és un acompanyament perfecte.